la Marta, una amiga de la Sara que coneix bé els serveis de la Mútua i el CEMAP i que m'ha aconsellat venir a la consulta de Dependència Vallès perquè m'informin sobre el seu programa d'atenció domiciliària per la meva mare. Hola, bon dia. Hola, Marta. Amb què et podem ajudar? La meva mare ha estat operada recentment a la Clínica del Carme i presenta una certa demència. Necessitaríem atenció domiciliària per les tasques quotidianes. Coneixes els serveis de Dependència Vallès? T'han parlat algú? Sí, una amiga que és de la Mútua i coneix bé els serveis del CEMAP em va parlar de vosaltres. Veient la situació i el cas, doncs des de Dependència Vallès us podem oferir un servei d'ajuda a la persona. Aquest servei es tracta de donar suport a la persona en el seu domicili, cobrint les necessitats de la vida quotidiana. També el que podem oferir és un suport a lo que és l'entorn de la persona. Donar doncs, serveis en quant a les necessitats de doncs, neteja, anar a comprar, preparar els àpats, fer la bugada, totes aquelles coses que tenen a veure doncs, això, no? a l'entorn de la persona on viu. A banda de l'atenció domiciliària, Dependència Vallès també ofereix un programa de gestió de centres residencials, gestionant els professionals especialitzats per centres residencials, centres de dia i hospitals, a més de programes de formació permanent. El servei que oferim s'adapta a les necessitats de la persona, perquè des de Dependència Vallès el que fem és un estudi de la situació de la persona en el qual us assessorem i recomanem quin és el més adient per ella. A banda d'aquest servei que hem parlat, de l'atenció a la persona en el seu entorn segons les seves necessitats. També des de Dependència Vallès oferim tota una sèrie de serveis més professionalitzats, com són, per exemple, el seguiment i tècniques d'infermeria. Vol dir que si en aquest cas la persona necessita doncs, d'una atenció que ha de fer una professional, es desplaça una infermera al domicili i doncs, fa, segons la prescripció facultativa, doncs, el seguiment. També fem el que són tractaments de podologia. Si la persona necessita doncs, altres teràpies o altres serveis, com per exemple quiromassatge, drenatge linfàtic, qualsevol servei o qualsevol teràpia que pugui millorar la seva qualitat de vida. Un altre servei que tenim és el programa d'adaptació a l'entorn. Vol dir, fem un assessorament i proposem doncs, des d'aparells que puguin doncs, millorar la qualitat de vida de la persona perquè pugui romandre el més temps possible en el seu domicili i doncs, amb la millor qualitat de vida. I si hi ha alguna emergència? Un altre servei que oferim, sobretot si la persona viu sola o són dues persones grans que viuen soles, és el servei de teleassistència 24 hores. És el servei que recomanem per a totes aquelles persones grans o que tenen algun nivell de dependència. Bé, Marta, gràcies i aquí està la informació més detallada perquè si us la voleu mirar. També us deixo aquí, teniu el telèfon per posar-vos en contacte amb nosaltres i si us sembla bé, doncs podem quedar un dia per venir al domicili i fer una valoració i poder fer un assessorament i orientar-vos de què seria el més adient per la persona en aquest cas. Molt bé, gràcies. Realment, Dependència Vallès ofereix un servei a mida a les persones que tenen dificultats per desenvolupar les activitats bàsiques de la vida diària, integrant-les en el seu propi entorn i assegurant una millor qualitat de vida. I això és el que necessitem nosaltres, que com a família, amb la situació de salut de la nostra mare, no sabíem com tractar les seves necessitats actuals perquè segueixi visquent a casa seva. Crec que realment hem trobat una bona solució.